Jo crec que vivim en un món ple de paraules, molta informació. I la poesia, per mi, és com un oasi en el desert de les paraules. Per tant, jo l'escric per veure-hi i, per tant, per sobreviure en aquest desert de tantes paraules. Jo, com suposo tots els escriptors, no només tenim una única influència, sinó moltes, es veu de moltes fonts. Jo diria que de la meva poesia jo he begut molt del poeta alexandrí Konstantinos Kavafis i de la poesia clàssica antiga, que he tingut sempre a prop meu i que per raons professionals també l'he llegida molt i m'agrada molt, és a dir, els antics poetes llatins, els antics poetes grecs i la poesia en general del món antic, sobretot mediterrani. La poesia àrab clàssica també l'he llegida bastant i l'he traduïda. I després, naturalment, de la meva pròpia tradició de la poesia catalana, hi ha 3 poetes que jo he llegit molt i que els he volgut imitar i que he volgut ser com ells, que han sigut Joan Vinyoli, Josep Piera i també Màrius Sampere. I destacaria també una influència internacional molt important, que és la poesia hebrea moderna, a la qual jo també m'he dedicat, i hi ha poetes com Pinchas Sadeh o Yehuda Mihai que m'han influenciat moltíssim i que jo també he volgut imitar en els meus poemes. Traduir és una altra manera de crear. El traductor, jo penso, decideix molt. Traduir és decidir. I per tant, jo quan tradueixo, sobretot si és poesia, decideixo segons quins mots pel que diuen i per l'emoció que poden comportar. És a dir, quan llegeixes un poema en llengua original i t'emociona, en la llengua en la qual trasllades aquell poema també ha d'emocionar i per tant has de decidir sempre per l'emoció. Per tant, per mi traduir és decidir a favor de l'emoció. I després, si em tradueixen a mi, m'agradaria, o sempre és preferible, que qui et tradueixi sigui un altre poeta, perquè el poeta sap els mecanismes de l'emoció millor que ningú altre. I primer és un afalac que et tradueixin, és una cosa que sempre celebres, i encara celebres més si et tradueix un poeta perquè saps que ho farà segurament millor.